Està prou tapat. No, però tapat, així no està bé. Que així quasi la bicicleta pots anar bé. Ahí el que n'hi ha que anar amb cuidar perquè n'hi ha molts forats. Hòstia. Mare meva, tio, pues un bon forat ahí, Deu entrar d'alguna cosa. Podria ser. Això està així, no té que s'ha cremat tot, Aneu a entrar, Aneu a entrar. ¿Pero por qué brilla? Ay, pues eso es normal. Perquè si baixa ella no tenim llum nosaltres. Millor. Però és que no veig res. ¿Has visto cómo brilla ahí? ¿Lo puedes parar? Mira, hostia, que mal rollo, no habrá medio flors ahí. Seguro. Ay, che, que no lo he tocado, pero... I continua per allà, Sí, sí, que fan así. Buah, es súper gran, ¿Ves?
cuidado, amor. Amor. No, pues no. Obviamente no le tengo. És fonda? Ha parat al final? No? Para que ahí fa falta llum, no? Porteu llum? Ah, sí? Pues, home, n'hi hauré que veure... N'hi ha que veure en internet a veure el que fonda que és. Això és... Let me ask you a question. Do you believe in music? Or when music makes you feel in heaven, do you think of it as a god or an angel with the power to make you feel alive? Do you believe in music? Mira, agua When ya music makes you feel high, do you think of it as a friend or a lover? Tenim que passar pel costat. Do you Después believe in agarrarem music? un camí, una pista forestal que va hasta l'altra senda. Això deu de ser un depòsit d'aigua, tinc que anar per ahí. Un depòsit d'aigua o alguna cosa. N'hi ha canals. Ah! No veus? El que no sé jo això... Eres como una... Los veo, está lleno de agua. Dreta. Me cago en la madre que va a parir. Fucking hòsties. Yo sabía que eso estaba...
sabeu què és? Que algun falcó ha agarrat un pargolet i se l'ha berenat ahí. Alçat. Perdut. Sí, no va passar res. Ai, mare. Mira, para dentro, así. Oh! Mira això, tu. Mare meva, com està la sort d'estes, tio? Seu. Oh, hòstia. Mira, la civilització. Ho veus? Ho he llegit. H2 al cubo. Bueno, c'est fini, ouais.